tenir dret a plorar, a anar a l'escola, tenir dret a una família, tenir dret a que t'estimin, tenir dret a jugar, tenir dret a anar al metge i tenir dret a fer nous amics. Aixeca les mans, mou el cos, pitjau el que digueu fort, els drets dels infants. Omplirem tot l'auditori d'aquí de Sant Cugat i serà el moment en què començarà l'acte pròpiament del lliurament dels premis. Començarem a dir un a un tots els premis guanyadors, pujaran els nens i nenes a l'escenari, serà el moment de fer-se la foto amb la Pilarín, de conèixer i veure finalment el llibre imprès i per tant el seu dibuix final. I també és un moment de festa, és un moment que participa també aquest any el grup Xiula, que ens fa molta il·lusió també que ens acompanyi Xiula, perquè crec que és un grup també que encaixa moltíssim amb la filosofia del premi, un premi amb valors, un premi alegre, un premi que vol fer al final un homenatge a una supergran il·lustradora com és la Pilarín, no? I que ens estimem tots moltíssim. Molt mèrit l'editorial i Sant Joan de Déu que s'han posat d'acord. Els mestres que hi han volgut participar, que sempre deu ser una mica de complicació més. I naturalment els petits escriptors, perquè jo tinc l'ocasió de dibuixar tots aquests escrits, que són els escrits que venen d'aquesta base verdadera, dels lectors d'altres llibres. El dret de que em cuidin com cal. El que més m'agrada d'escriure és la imaginació, és les idees que et venen al cap a l'escriure i que és com un puzzle que va connectant. Tot el món, sigueu petits o grans. Penso que primer que res tinc molta sort, perquè tens la impressió, quan llegeixes els contes, que els coneixes en els nens que els han escrit. D'alguna manera te'ls imagines. I avui els veus i els toques i parles amb ells i diuen jo vaig dibuixar aquell conte i te'n recordes. És un dia, la veritat, molt emocionant i molt bonic. A protecció en conflictes armats. A l'educació, a l'esplai. No nacionalitat. Llibertat de pensament. Consciència. Religió.